Vale, grabando. Hola, amics del Facebook. Què parlem, en català o en castellà? En castellà, en castellano. Però ella, si l'entendemos todos. La Melanie és catalana, això saps que molta gent no ho sap? No? No, no, jo molta gent... Sí, aquella noia que fa de prostituta, Aida i tal, no sé què. Melanie Olivar... Aquella és catalana. Catalana, no? És a dir, més a Girona, no? Aquella és catalana. De Badalona. Aquest... De Badalona, de Badalona. Catalana i parlant català, por sí. supuesto. Entonces, estem aquí perquè la Melanie farà un paper a Vaya Par. Que Bacero. No és Vaya Par, sinó sí. és Vaya Par. Vaya Par. Ah, vale. I podem... A veure, ella estarà a la sèrie Aida, està en la sèrie Aida, però... Però com som prostitutes, doncs ens anem, I en la anem canviant. I entonces, van a acabar la temporada cuando acabáis de rodar? La acabem ara, el dia, la acabamos el dia 28 de junio y volvemos en octubre. I a partir d'allà l'hem d'agafar, l'hem d'enganxar, ens l'hem de portar cap a Girona, a rodar caram quin parell, Vaya Par, What a Pair o... Hòstia, What a Pair, m'encanta. What a pair. I res, estem aquí a Globomedia, estamos, en Globomedia, en Madrid, y hacemos el tiempo, y... Y deseando empezar a rodar Vaya Par. Y está deseando. Maquillada, ella está maquillada. Sí, como, una puerta, no. como una puerta, porque voy de paz. Bueno, pues re, una abrazada a todos los amigos de Facebook. Nos vemos. Nos vemos. Nos vemos. En Facebook. Vale.